Hola a tothom, som l'Albert Martín, la Carla Julià i la Laia Magrasó. I pel dia d'avui hem preparat una notícia molt especial des de les aules dels més petits de l'escola. La setmana passada vam tenir l'oportunitat d'entrevistar els 3 finalistes del certamen literari d'I3, un projecte que omple les aules de màgia, creativitat i emocions a través de contes i poemes. Tots 3 ens han parlat de les seves creacions, de com les han pensades i de com han viscut aquesta experiència tan emocionant. Ara us presentarem aquestes 3 entrevistes i començarem per la guanyadora del tercer premi, l'Ivet Esquerra. No us perdeu tot el que ens ha explicat. Té molt per dir i una imaginació que segur que us sorprendrà. I sobretot, esteu atents a quan ens expliqui per què li va posar barba als seus conillets, ja que a nosaltres ens va impactar molt la resposta. Doncs estem aquí amb els nens de P3 i els farem una entrevista sobre els seus contes al certamen literari. Comencem primer entrevistant a la Ivet. Bon dia, Ivet. Bon dia. Molt bé. Qui et va ajudar? Qui et va ajudar a fer el conte? La mama. La mama? Sí. Hi ha algú més? No. Què? El vau ajudar algú més a fer-lo, a part de la mama? També el papa. Ah. Jo vaig pintar Tu el vas pintar? els conillets amb la barba. I per què els conillets tenen barba? Per què li vas posar... Va ser una idea teva? Perquè volia posar bé la seva boca. Uau! Després, tenim més preguntes per tu. I per què vas posar ous de Pasqua? Perquè jo volia una Pasqua. Molt bé. Ara la Carla farà més preguntes. A veure. Per què t'agrada el teu conte? Perquè volia girar les pàgines. Ah. I t'agradaria que el teu conte el poguessin comprar la gent i el poguessin llegir tothom? Sí. Que guai, no? Sí. Molt bé. Quines coses més interessants ens ha explicat la Ivet. Ens ha encantat conèixer com va pensar el text i amb quina il·lusió ho va fer. I va participar en el certamen. I ara és el torn de descobrir qui ha guanyat el segon premi. Continuem amb l'entrevista a la Muxin Zhang, que també ens ha sorprès amb la seva creativitat i el seu entusiasme. No us la perdeu. Tot seguit entrevistem a la Muchen, que va quedar en segon lloc, i li farem també unes preguntes. Muchen, qui et va ajudar a fer el conte? La mama. I algú més o només la mama? Només la mama. Molt bé. Vale. I per què vas escollir posar un ou fregit al teu conte? D'on va sortir la idea? La mama. També? Sí. Sí. Molt bé. I el dibuix també el vas fer tu? Sí. Sí. Està molt ben dibuixat, això. T'agrada el teu dibuix? Sí. Per què t'agrada aquest conte i per què vas fer un ou fregit que semblava el sol? Perquè la mama m'ha dit. Que bé. I t'agradaria que el teu conte es pogués comprar i que el pogués llegir tots els nens? Sí. Sí. Molt bé. La Muchen també ens ha deixat bocabadats amb la seva història. Ha estat molt interessant escoltar com va crear la seva obra i veure com gaudeix escrivint amb la teva passió, amb tanta passió. I ara ha arribat el moment més esperat. Us presentem l'entrevista amb el guanyador del primer premi, del certamen literari d'I3, el Lucas Martí. Esteu preparats per conèixer-lo? Segur que us sorprendrà amb tot el que ens ha explicat sobre el seu conte de la formigueta i el seu amic. I ara parlarem amb el Lucas, que és el primer premi del certamen literari de P3. Lucas, qui et va ajudar a fer el conte? La mama. I algú més? La mama només. Vale, molt bé. I és aquest, no, el teu conte? Sí.
Molt bé. Aquesta pedra. Ah, Qui vol? Dona. la Laia. Vale. I per què vas posar al teu conte una formiga? Perquè la mama m'ho havia dit. I a tu t'agraden les formigues? Sí. Sí. Molt bé. Aquesta? L'altra. El dibuix el vas fer tu Aquesta? Sí. i tu vas passar bé fent el dibuix? Sí. Molt bé. Per què t'agrada el teu conte? Perquè té la formiga i el nen. Que guai. I t'agradaria que el teu conte fos de veritat i que tots els nens i nenes el poguessin llegir? Sí. Sí? Doncs moltes gràcies a tots i a totes. Ha presentat Albert Martín, Carla Julià i Laia Magrasó. Maristes Valldeemia, Mataró.